Tenim futur perquè et tenim a tu. Per tu vivim aquest present. Som passat perquè hem fet història. Jo he estat secretari d'Ajuntament 42 anys. Vam crear, estant a Llívia, el patronat del museu. D'aquí va néixer el Festival de Música. L'he estat dirigint 25 anys. Quan en una família falta el principal, el meu pare ha operat de gol a Barcelona en una clínica, fora de treball. El meu germà gran, llic, incorporat a l'exèrcit. El meu padrí, assassinat, perquè el campaner. I jo què? Doncs mira, ja et dic, quan va arribar l'hora vam dir anem a acollir rims a França, a veure si guanyem 4 xavos i a la sortida d'allà tornar altra vegada a l'Espanya roja, dèiem. No, mira, abandonant la família, sentint-ho molt. Mira quin panorama, I llavors arriba a l'Espanya Nacional i diu ara en castellà. No me cago amb la mare que us ha fotut. Escolta, és que n'hi ha per emprenyar-se, Jo, per exemple, si he prestat a fer aquest reportatge, no és ni pels rojos ni pels de dretes. Ho faig perquè no passi mai més el que hem viscut. I perquè la gent aprengui que hem de ser independents i democràtics, que ens hem de respectar, que no hi ha res tan bonic com un ideal. Soc la Maria Dolors del 113. Ens van agafar el Pujol, els Redentors, el Pere Portadella, tota una colla de gent, perquè eren de l'Assemblea de Catalunya i ens reunien i tal. I n'estic molt contenta i molt orgullosa. La guerra es va estallar el 18 o 19 de juliol del 33, no? I, clar, el meu pare, i tothom li va dir, escolta, és que tu ets tarana. I ella, no sé, el cas és que una gent que eren republicans d'esquerra li van dir, mira, a la millor no et passa res, però de la manera que estan matant uns i uns altres, tu vens a casa i ja està. I el meu pare deia, és que jo, com no he vingut del castell, no he fet cap mal a ningú. Era terrible, en aquella època, els bombardejos que hi havia a Figueres, però pilonaven Figueres perquè sabien que el govern estava allà. Hi havia un comandant que tenia el fill aquí, eren de València, i ens va demanar, tenia 16 anys aquest nen, i ens va demanar al meu pare doncs, que se l'emportés a França de tanta por que tenia, que els bombardejos, encara que tot aquest camí va ser per nosaltres un espectacle terrible, perquè la gent no podien passar. Hi havia carros plens de matalassos, hi havia criatures, hi havia camions tirats cotxes, perquè ja no tenien gasolina, els tiraven a dalt baix de la carretera per deixar passar els altres cotxes, coses així. La misèria que es veia allà era terrible.
sé si ens entenen. Em diu, ets espanyola? Jo dic, no, catalana. En fait, ça n'existe pas, no existeix aquest país. De què et diuen això? Tu és espanyola? Jo dic, no, jo soc catalana. No hi ha qui els hi faci entendre, no. S'està negant la independència a un poble que de justícia, des del segle, durant quasi 1000 anys ha sigut independent. És que això és molt gros, i això no ho veuen, perquè ens diuen, és des del temps dels reis catòlics. Mentida, és del 1714 quan va néixer l'estat espanyol. L'estat espanyol, Espanya només ha tingut 10 reis, perquè Espanya no existia abans, era la corona de Castella i era la corona d'Aragó. Jo vaig fer una de les monges del Cor de Maria, que jo pensava, bueno, no sé què hi faré aquí, perquè no hi havia cap congregació dedicada, diguéssim, als obrers, almenys jo no la coneixia. Però vaig pensar, des de l'ensenyament també pots fer moltes coses. I certament, quan va ser els 25 anys de victòria, que deien Franco 25 anys de paz, i que l'abat Escarrer va fer aquelles declaracions a la Figaro, doncs llavors jo allò ho vaig llegir als meus alumnes. Estava a Cassà de la Selva i els hi vaig llegir tot. Quan era a Cassà de la Selva també em van matar en Puig Antic, que és un altre assassinat legal, per un assassinat en totes les de la llei, i llavors els vaig portar tots a la capella, vam parlar de la pena de mort i que això era una injustícia, etc. Quan jo vaig néixer, el meu pare estava a Navarra fent la mili i li va tocar la guerra. I va anar i va sortir de sergent. Quan va acabar la guerra era sergent. I quan vam arribar a Figueres, doncs allà el que van trobar és un poble diferent. Figueres era tot català, tota la gent parlava català. De seguida van començar a parlar català i van comprendre. Vaig ser un dels primers immigrants, jo també. Jo era un immigrant, un altre immigrant més. A vegades quan volem explicar-ho això al nens i tal i qual, va, a mi, no expliquis tonteries d'aquestes. Jo soy dedicación en catalán, ahora que nascut a Galícia. Dice, ¿de dónde es el buey? No de dónde nace, sino de dónde pase. Nosaltres ens hem creat tota la vida aquí. Jo, els meus fills són catalans, nascuts tots a Salt. Yo nací en Madrid, la verdad es que me siento español, no renuncio a mis raíces españolas, pero en este momento me considero muy catalán y me considero persona que quiere colaborar en ese proceso democrático que está llevando a Cataluña hacia una soberanía plena. La infancia mía la recuerdo muy gris, la verdad, porque es que además, ya no la infancia de adolescente, ¿no? La infancia de juventud, de 13, 14 años, una infancia muy gris, muy triste, muy reprimida. El franquismo, la larga noche del franquismo fue muy larga para mí, pero muy larga. Yo en aquel momento estuve trabajando con el PSUC, era clandestino, te estoy hablando de los años 70, hubo 2 o 3 estados de excepción en aquel momento, o sea, compañeros terminaban en la cárcel, pero no en la comisaría y luego en la cárcel. Era muy duro, la verdad es que era muy duro. Y yo pues quería encontrar mi situación política.
el PSUC era el único que se movía en aquel momento. Yo no me sentía comunista, quizá, pero claro, si no estabas con ellos no había otro, hasta que encontré el grupo de la Federación Socialista de Cataluña, que no era el PSC, porque el PSC no existía todavía. En aquella época de la dictadura, pues podías vivir muy bien si no te metías en política. Yo creo que la única política que existía era ir a misa a las 12, que es donde se encontraban todos los amigos. Yo escuchaba a mis padres diciendo, bueno, iremos a misa de 12 y luego saldremos a dar una vuelta con los niños y vamos a tomar cualquier cosa, iremos a comprar los pasteles y luego a casa. Y en aquella época solamente comíamos carne cuando íbamos a casa de la abuela, yo por lo menos, y eso eran los domingos. O sea que vives dentro de algo que lo encuentras la cosa más normal y luego no lo encuentras normal. Me dirigí a hacer cirugía pediátrica, era una especialidad que en España casi ni existía, donde verdaderamente se hacía en Cataluña. Aquí estaban los líderes de cirugía pediátrica. Y se me ofreció con 29 años ser jefe de departamento del Valle de Hebrón. Fuimos reconocidos internacionalmente como uno de los mejores departamentos mundiales o bien conocidos. Y así ha sido durante 40 años. El departamento fue una maravilla. Y ahora, con todos los recortes de los sucesivos gobiernos, pues en todas partes de España los hospitales y la medicina lo han puesto a un ralentí. Estoy muy feliz de no vivir esta època. Si continuem aquí, a aquesta Espanya, i no ho deia per fer la broma d'aquest pensament que més d'una vegada hem tingut, que és això que vas i dius, tu saps que tal com estan ara, que estan ficant la mà a les colles de les pensions, a les cajes, qualsevol dia m'arribarà aquí una nota de la Seguretat Social que em digui, senyor Juan Carlos Lorenzo, venga aquí, i quan arribi a la Seguretat Social em trobarem un tio en un despatx que em dirà, mire, le vamos a dar unas medicinitas porque usted y algunos como usted ya no salen a cuenta, son mucho más caros de lo que podemos pagar, por lo tanto tómense la pastilla, pues para tomarme la pastilla me la tomo yo antes de que me lo diga un tío. Entres a la universitat en 1960, és quan comences a preocupar-te de tota la cosa social, a donar-te compte del què, i a donar-te compte de qui és aquest Franco, no? I és quan comences a veure, escolta'm, què coño passa aquí? I aquí és quan un comença a donar-se compte que aquí passa alguna cosa. Però era més social que identitari. Però va tot junt, com ara, no? Entens? Que és tot junt, no? No pots... S'ha passat un fotimer d'anys amb tota la transició diferenciant dos eixos i va tot junt, és tot una cosa. Llavors és aquí a la universitat, a l'escola de medicina, quan comencen les primeres manifestacions sèries, cavalls dintre de la facultat i bla, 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 els grisos, córrer de tot això. I és això, és 1963, 64, 65. Però encara com que estàs molt ficat dintre del que vols fer, la meva experiència és que anava molt per estudiar medicina i molt ficat dintre del que era la medicina. Pensant i veient, clar, són èpoques que veies també Franco i tot el que tu vulguis. Vas canviant el xip quan comences a tenir 17, 18 anys, vas canviant el xip i ja veus les coses de diferent manera. Clar, si sortíem d'un col·legi en què tothom parlava castellà, encara al sol cada dilluns, habla espanyol, si no te pego una bofetada, i totes aquestes coses. I era així. Clar, vosaltres aquestes coses no les heu viscudes
i els que recordem, diguem, quina barbaritat. Yo recuerdo nuestros años de nuestro mayo del 68, aquí lo celebramos en el 76, en aquellas manifestaciones de Barcelona, lo celebramos un poco retardado, pero fue bastante emocionante, en la que gritábamos era libertad, amnistía y estatuto de autonomía. Y luego reflexionando, si te pones a reflexionar los tres conceptos que eran de verdad la lucha por la que creíamos que íbamos a conseguir la libertad, empiezas a ver que la libertad te la han convertido en una constitución que és un corsé. La seva Constitució, que aquesta sembla la mare de totes les virtuts, la Constitució. Sí, la Constitució, les Constitucions tenen que canviar cada... Ja són una pandilla de vells, els que van fer la Constitució en aquell temps. Tot això que diuen la Constitució ho prohibeix, clar que ho prohibeix, està escrit, però molta gent no sap que aquesta Constitució ha sigut firmada sota l'amenaça de les armes. Está Fraga reunido con los ponentes de la Constitución y que en el cuarto de al lado están los militares, entre ellos Milán de Bosch, y están pidiendo cada vez que hay una resolución importante que el señor Fraga vaya con un documento allí para que ellos lo puedan ratificar o no, pues es cuando comprendes que la Constitución que nos hicieron era un fraude. Era un fraude porque estaba completamente controlada por los militares. Ahora esa Constitución, encima de no abrirla, encima de que no pueda ser manejada de una forma más liberal, más abierta, la cierran como si fuera la Biblia, y entonces ya pues te das cuenta que nos han hecho una Constitución que es un corsé. Es un corsé que oprime a la mayoría de los españoles y precisamente nosotros que queremos salir de ese corsé podríamos ser el ejemplo para el resto de España para que se diera cuenta de que les están oprimiendo dentro de esa propia Constitución. Quan entra un dintre del sentiment d'independència? I aquest, quan entra un aquí, és quan et dones compte de que ets una colònia. O sigui, jo em sento colònia ara. Els explico que estem invadits, els francesos primer i els espanyols després, doncs som una colònia que tenim el dret d'alliberar-nos. I que en François Debré, durant la guerra, deia és el deure el més sagrat de lluitar contra l'invasor. Doncs si ells... Perquè jo a vegades els dic, ara penseu, els alemanys es van apoderar de tot. I si estessin encara aquí, si haguessin guanyat ells, què pensaríeu? No pensaríeu alliberar-vos? I em miren així d'una manera estranya. Perquè llavors, és els que els hi faig entendre, això. Estàvem invadits pels alemanys, sota les seves ordres, i si no haguessin marxat? Si haguessin guanyat ells? Estem en la mateixa situació, nosaltres. Aquí ha habido un gran que se llama Guerra, que dice que le envían lo que aquí se meten, y dice lo cepillaremos. I ja l'hemos cepillado, a més amb aquella cosa, amb aquell... La bravuconeria d'allà, és que irrita, això... I dius, cony, fan això. Vale. Ho aprova los senadores y los altres, les dues cambres. Després ve aquí, el rei firma i tota la mandanga, després ve aquí fem una votació tots, no? Al referèndum i diem que sí, i que després això hi hagi un partit, no? El PP, que impugna el port al Constitucional
i el constitucional, que a més tots sabem el que era, que és que estem en un estat de fallida, no? Que se'n passi per sobre del que ha decidit la gent, és allò que dius, titi, esto, perdoni, esto es colonialismo, esto se llama colonialismo. Yo no me siento ciudadano, yo me siento un súbdito. Què és esto? Què vol dir? Escúchame, aquí, en aquest moment, és en el moment que dius això, no es pot aguantar, no. De la historia de España, hemos perdido todas las colonias por la misma sensa. Francia no ha perdido sus colonias, Inglaterra no ha perdido sus colonias, España ha perdido siempre sus colonias. Y nos siguen tratando como si fuésemos colonias periféricas. Es una política centrípeta, todo va hacia el centro. Y del centro emanan todas las órdenes. Somos la periferia. Debemos hacer lo que dice el centro. La periferia nunca fue guerrera. Fueron comerciantes. Nosotros no nos dedicamos, ni valencianos, ni... Vamos, todo el litoral mediterráneo no se dedicó para nada a pelear. Se dedicó a comerciar. El centro se dedicó a conquistar. Da la impressió que som botines de guerra aún. Jo sempre tinc en compte de no parlar mai dels espanyols, sinó de parlar dels governs d'Espanya. Perquè els espanyols, jo tinc gent que és de la família, perquè tothom ens hem d'això, els meus nebots són meitat d'uns i dels altres, i tots els pobles del món són bona gent. El que no és tan bona gent i el que ja ve la cosa són quan són els de dalt, que en aquests pobres els oprimeixen i que per sort la nostra història ha sigut una mica més democràtica i hem tingut el Parlament primer abans que Anglaterra, per tant, i com deia Pau Casals, ja en el segle XI ja vam tenir tot allò de pau i treva, aquí ja buscàvem la pau i som gent de pau, i a l'altre cantó, no Espanya, sinó els governs d'Espanya han sigut els que han buscat guerres, els que han buscat d'això, els que han anat a Amèrica, els que han explotat, que no són tots els espanyols, sinó els que... la gent que d'això. I això sempre ho vull distingir perquè crec que per tot això que estem vivint ara és molt important que la gent sàpiga que nosaltres pensem així. És una vergonya, home. Anar fotent autopistes cap a Extremadura i cap a Ourense i aquí la gent matant-se per les carreteres perquè són estretes. Res, és una vergonya. Jo crec que si fóssim independents, clar, doncs no hauríem de fer traspassar aquestes xifres fabuloses que després ells per allà es reparteixen alegrement, alguns, i ja veus el que està passant. Cada dia ho estàs llegint en el diari. Fot pena de veure-ho, tot això. Fot una pena de veure-ho. Hubo un momento de una transición en que con una galletita el gobierno catalán lo vendía como un gran éxito y fueron soltando poquito a poquito cosas, pero todas ellas incompletas. De aquí se vendieron como grandes éxitos. Hemos llegado a esta situación por no haberla planteado antes. Se ha llegado a esta situación por ser tan permisivos antes. Esta situación es el final de una permisividad en que el gobierno central sabe que Cataluña siempre o se ha negociado o se ha vendido. Penso
que l'agenda ha de ser catalana, ha de ser d'aquí. I jo no et puc dir, te'n dono 10 i dona'm el que vulguis. I el que t'haig de dir, mira, jo en tinc tants i te'n toquen tants, donar-te el que et toca. A Catalunya no ens donen el que tenen que... Per lo que donem nosaltres, no ens retornen el que necessitaríem perquè les nostres sanitat, les nostres acadèmies, col·legis, tal i qual, se desenvolupin correctament. Per què? Perquè necessitem aquests cèntims que també es queden al centre, es queden a Madrid. Fan falta aquí per ajudar a fer totes aquestes coses. Però vull dir que aportem més del que nos donen. Això és una pena. Cataluña tiene dos vías para recibir dinero del Estado, para la financiación del Estado, porque claro, los impuestos nuestros van a Madrid y luego Madrid nos los reparte. No es como el País Vasco, que tiene la llave de la caja y ellos luego pagan al Estado lo que les parece i lo que les da la gana. En les discussions que tenia, jo me'n recordo que els deia, per favor, fem números, posem els números sobre tot. Mai han volgut posar els números. Ara, jo pondré els números i me llevo un tio que me las haga nuevas i tal. Ho veus? No, mai. Clar. Fa molt temps. Per això és que és tan estúpid. La forma de ser d'aquella gent és tan estúpida. Si tu tens una gallina que et posa ous d'oro, la cuides. Pon mas, però la cuides. No? Si els catalans són fora d'Espanya, què passarà a Espanya? Sí que, llavors, què passarà? Què passarà a Espanya? No ens deixen marxar. És que no ens deixen marxar nosaltres. No ens deixen marxar. Perquè els interessa la gallina dels ous d'or. És Catalunya. Uns estan munyint la vaca i encara ens diuen que no tenim res, que encara devem nosaltres diners. Cobren els diners, ells donen un 2% i a nosaltres ens els deixen un 7%. Estem ja com els països del tercer món, només pagant i pagant i pagant interessos. I això és molt greu, això és molt greu. I això s'ha d'arreglar. No sé com, perquè no hi entenc, això és cosa d'economistes, però com a sentit comú, això és un robatori, i prou. Si Catalunya fos un país miserable que no tingués un xavo, tant se'ls en fotria. Segur, això. Però, amigo, això és el galliner. D'on surten els ous. Ahora los segadores no van a vender su hoz. Antes daba la impresión de que los catalanes iban cantando el segador y llegaban otras personas y decían, pues ¿cuánto has comprado la hoz? Por tanto, te la compro. Bueno, pues como eran comerciantes, te la vendo. Esta vez no van a vender la hoz. Se ha llegado a un punto en que, para bien o para mal, va a haber una eclosión. Y las políticas que se están haciendo se están precipitando hacia un choque de trenes. Doncs si la gent no reacciona, sí que ho tenim novament. I quina vergonya per la gent, que tenen fills, que els han d'operar, que no tenen escola. Aleshores, la culpa ja no és d'ells. La culpa és nostra. I si em dius que la gent no està motivada, per moltes voltes que li doni, no ho entenc. Clar que ja he passat. I qui no ha passat? Tota la gent que està a la presó i que els han afusellat. Home, és que no. Que no. El 9 de novembre, no demà, hem de ser independents. Què carai el 9 de novembre?
Jo crec que els avis, que tenen por, els avis, que potser si Catalunya es fa independent, les pensions no els cobrem? Crec que no. Poso els avis, que hi ha molta quantitat d'avis a Catalunya, que diguin, home, i si marxem de Catalunya cobrarem-lo d'això? I la nostra seguretat, i els nostres hospitals, i els nostres metges. Doncs els nostres metges continuaran aquí, i el CAP continuarà aquí, i els hospitals estan aquí, i els avis cobraran les seves pensions igual. Perquè si fa una hisenda pròpia de Catalunya, tindrem tot igual. Jo no crec que es pugui treure això, no? Perquè en definitiva el que estan pagant és un estalvi que hem fet nosaltres mentre treballàvem. Vol dir que seria una punyalada, això. No, com vols, no ho poden... Ja poden venir els capxirells que vulguin, però les pensions no les poden tocar. És el producte d'un treball, són el producte d'un treball, i aquest treball no ens el treu ningú. Té por que França no els hi pagui, però això no tenen pas de tenir por perquè estan obligats a pagar. Hem treballat per França, estan obligats. La gent que han treballat aquí a França i cobren una pensió i se'n van a viure a l'estranger, és a dir, al sud, doncs la cobren, la pensió. Per què no la cobraríem? Si tu els hi dius que les pensions perillen, no, al contrari, perillen ara, després no. Ara perillen, perquè, escolta, si se'ns en van molts diners que després es fan servir per tonteries, per mala administració, per tants aves que no són necessaris, ni que fóssim la Xina. Si treballem, si tenim feina, les pensions pujaran. I si els governants no en saben que pleguin, clar, si jo voto un governant, és perquè ho faci bé. No en sap, que no el prengui. Plega. I quan hi hagi 3, que es torni a presentar. Cap problema. Clar. Jo no tinc cap por de quedar sense pensió, pobre de mi. El fondo de pensiones empiezan a tocarlo. Empiezan a sacar dineros i tal i qual. Potser vosaltres ho teniu cardaet. Treballem tots per el mateix sac, per la mateixa cosa, i llavors aquests diners és quan hem de veure a qui votem perquè els administri bé. I veritablement ara també ens fan molta por a la gent gran perquè diuen ara us traurem les pensions, Jo penso que estaran més assegurades sent independents que no pas barrejar-les amb els altres, perquè sempre estan dient que ja estan sacando del fondo de pensiones. Bueno, yo sé que abans sobraba. ¿Qué pasa ahora? No creo de ninguna forma de que el cambio fuese en hacer más pobre a toda la gente. Son argumentos políticos para dar miedo. No creo que unos gobernantes hiciesen un cambio para que su país fuese más pobre, para que su país fuese peor, para que toda la gente no recibiésemos pensiones, por el amor de Dios. Es un insulto a los que están intentando hacer lo mejor posible por este país. Y encima dicen que si te vas de Cataluña no tendrás pensión y si te quedas en España vas a tener pensión. Solo tendrán pensión los países, solo podrán atender las pensiones los países que sean capaces de crear empleo, porque el ratio más importante porque ya veis que la pensión es de reparto, y entonces lo que tú estás pagando ahora de pensión no es para ti. Tú estás pagando la pensión, lo que estás pagando en tu nómina de pensión es para mí. Y cuando tú llegues a mi edad, veremos si hay alguien detrás tuyo que paga tu pensión. Entonces solo podrán pagar pensiones los países que sean capaces de crear empleo. Y España no lo está demostrando eso, al revés. Está despidiendo empleo
con la ley laboral esa nueva que ha hecho, y está facilitando el despido, y está dando unos salarios muy bajos, porque el otro ratio para que haya pensiones o para que haya seguridad social es el nivel salarial. A más nivel salarial, más tanto por ciento pagas para la seguridad social. Si encima te están bajando el empleo y bajando el salario, eso no tiene futuro. Para mí, esas amenazas que además no tienen lógica, que están haciendo para que nos rindamos, pues son más peligrosas para ellos que para nosotros, porque si tú razonas te das cuenta que es peor quedarte que marcharte. Tinc unes netes, uns nets, que no els hi parlis altra cosa que d'independència. I bueno, doncs jo combrego amb ells, combrego amb aquest mateix sentiment. Catalunya té prou entitat per ser un país com ha de ser. Ara toca. Ara és el moment. No retrocedir. Ara és el moment. La ruta està decidida. El camí està obert. Hem de treure tots els obstacles que poden sorgir, que són molts. Sortiran tots els obstacles que vulguis, que van sortint, però endavant. I sortirem endavant. I tirarem endavant. La Constitució prohibeix ara fer un referèndum, una cosa totalment pacífica, perquè nosaltres puguem votar i dir què volem. No sí o no, no. Dieu el que vulgueu cada un. I llavors farem el que diguem tots. Això no es pot fer per la Santa Constitució. Això no es pot fer. Ens l'han canviada d'aquella manera i, en canvi, ells com ens van ajuntar a l'estat espanyol? Ens van ajuntar després de 11 anys de guerra, després de 12, quasi 12 mesos de setge de Barcelona, ens vam defensar com uns lleons i llavors ara nosaltres ens van ajuntar, ens ho van perdre tot i ningú va preguntar-nos què volíem. I ara tantes constitucions, això és una burla històrica. Se'ns en burlen. No hi ha dret. Si ens han pres la independència, això ja ens ho deien abans, el que roben no serà perdonat fins que el torni el que ha robat. Ens ho han robat tot. Dic el govern, no dic els espanyols, cuidado. Porque el pueblo español es tan sencillo y tan buena gente como nosotros. Yo encuentro que este momento es un momento muy emocionante, es un momento histórico para mí irrepetible. Y estoy convencido de que si no somos capaces de llegar al final, ya no nosotros, no será un arrepentimiento por parte nuestra, sino que las generaciones futuras nos lo echarán en cara. Nuestros hijos y nuestros nietos nos lo echarán en cara porque esta oportunidad no la podemos dejar escapar. Mira, hemos renunciado a la violencia porque somos pacíficos y porque somos demócratas, pero lo que no podemos renunciar es a votar. Eso lo tenemos que hacer aunque nos lo quieran impedir. Jo veig que ara és el moment perquè el moviment ve de baix. También tenemos derecho a equivocarnos, Somos mayores de edad, a lo mejor también nos sale mal. O sea, es que tenemos el derecho de votar, de independizarnos y además de equivocarnos. No tiene por qué salir bien, ojalá salga bien, pero no tiene por qué salir bien porque tenemos derecho a equivocarnos. Pero yo creo que saldrá bien, y ser de ejemplo para ellos. Es la primera vez que veo yo en Cataluña que una generación joven se mueve. Y esta generación joven que se mueve está aglutinando a la gente de alrededor. Yo te acompañaré, yo iré. Si tú vas, yo iré. Pues si tú vas, mamá, yo iré contigo. Pues no et preocupes, filla meva, que aniré amb tu. Me parece muy bien, pero es la abuela que también sé eso, porque hay una generación. Esto es lo que no pueden impedir. Seria un sacrilegi que faréssiu, que diguéssiu les màquines pesen, que has d'escoltar cada il·luminat que ens avorreix? No. Lluiteu. Per molt que us canseu els il·luminats.
fa l'efecte que si hi hagués un govern aquí a Catalunya independent, jo em penso que la gent se'l sabria triar. Vols dir que agafarien a qualsevol d'aquests que han estat, que porten una mica de taques a sobre, dic taques d'una petita corrupció, no taques a les sabates, ni al traje, taques a la personalitat, i em fa l'efecte que llavors tindrien que també saber escollir qui ens governa, com és aquesta persona, al tanto. No, és que aquí potser sí que ens deixessin llavors tenir unes votacions d'escollir a la persona, no pas a un partit que figuren 7 o 8 o 10 i els posen tots allà. No, a la persona de tal partit. Aquest és una bellísima persona. Yo creo que tendrían que haber un sistema político completamente distinto. Tendríamos que elegir las personas, no los partidos. Tendríamos que estar como en Inglaterra, que si yo elijo a alguien, ese me pregunta qué es lo que quiero, pasa por casa, me entero de esto. Nada que haya un partido que decida quiénes se presentan y quiénes no se presentan. Es una cadena de quién va subiendo, no en relación a los que votan, sino en relación a lo que el otro lo sube, porque es de su clique. Entonces, ¿qué está pasando? Se convierte la política en una profesión. Llavors hem de saber votar sempre amb aquest termòmetre. De quina manera estarem bé? Quan els pobres estiguin bé, tots estarem bé. Si jo ja em plantejo només que els rics estiguin bé, tots els de sota estaran malament. Si em plantejo la classe mitja, fins aquí estaran bé, però d'aquí a aquí estaran malament. Doncs fem-ho des de baix i tothom estarà bé. El president de la Generalitat ha de ser una persona que entengui que no va fer un negoci. Si els polítics no tindrien de cobrar. Per què? Ells van allà a fer unes lleis perquè tot vagi millor, però quan s'hagin guanyat el jornal. La política tiene que volver a sus cauces, tiene que volver al Parlamento, tiene que volver a los políticos, a la clase política, pero claro, después de haber hecho una gran depuración, porque la verdad es que en este momento la clase política tiene que ganarse un mérito. Si quieren que les llamemos honorables, tienen primero que respetarnos a nosotros. Quan vens en aquest món, el teu primer dret és la vida. El segon és el sostre. I després hi ha molta importància l'ensenyament. Sense cultura no podem anar enlloc. Estem governats per una pandilla de bandits, començant per aquest ximple de verd, aquí fotent, quasi bé posant pals a les rodes a la veïnada que ha d'estudiar en català. Bueno, escolta, val més no pensar-hi, n'hi ha per emprenyar-se. I això t'ho diu un individu que ha anat a l'Espanya nacional a combatre amb els nacionals, amb en Franco. Ja veus? El meu pare era de l'estat català, més català que la bandera, però pobre de tu, que parlessis castellà i fessis castellanades. Déu-nos en guarda. Em deia, és que això ho fem amb un accent català que desmereix la llengua. I a mi, quan recitava Ràdio Terrassa, després vaig fer tècniques de veu i de pronunciació, però el senyor Gil em deia, ai, María Dolores, con este acento catalán que tienes, i em deia, de què vol que el tingui l'accent de gallega? Però no, reconec que no l'he de tenir.
Si jo vull que respectin la meva llengua, he de començar a respectar la dels altres. El llenguatge tindria que ser el català. El llenguatge tindria que ser el català. Ara, podem ser perfectament bilingües. I oficialment que hi hagin els dos. Ara el llenguatge, com hem estat fins ara, el que ha vingut després de la transició, o sigui, la immersió, és estupendo, perquè tu tens una llengua franca, que seria el català. Català, llengua franca, tothom que està a Catalunya té que saber parlar català. A Catalunya? Primer el català, però també l'espanyol, el francès i l'anglès. I si un cas, altres llengües, el xino, el japonès, però tot de petit, les llengües de petit. Jo crec una cosa, el català, com primera, català primer. Aprendre espanyol i castellà, no és pas, tu, escolta, no és cap pena, al contrari, és maco, tu, sapiguer-la, que per almenys si surten després, al ser independents, si sortim a l'estranger, vull dir, si sortim a Espanya, llavors que sàpiguen parlar també una mica castellà, perquè si no saben parlar castellà, que s'ha de nosaltres. I després una altra llengua. Sobretot, desenvolupar l'inglès i les llengües de fora. Jo crec que sí que és molt important que la gent aprengui anglès. Molt bé, sàpiguen anglès i que en sàpiguen els nanos. Però, primer de tot, han de saber la llengua del país, la llengua mare, la llengua de la nostra petita pàtria, que durant 300 anys ha estat lluitant per sobreviure. Això és una fortalesa molt gran, perquè el temps del franquisme és que, bueno, més fort que allò ja no hi ha hagut res més a la nostra, ni Felip V ni Felip V va poder fer això, i en Franco ho va fer, i no se'n va sortir, I ara que ens vulguin a tornar a fer coses del temps del franquisme, aquí no ho tolero, no hi ha dret, això és una injustícia, és un genocidi cultural, i això no es pot fer, Per tant, les coses, dividir-les en català, castellà i anglès no cal, perquè la gent, tothom ja sap castellà. A la televisió, això se seguirà veient, no es posarà cap muralla del muro de Berlín, no es posarà enlloc. La gent anirà igual veient i tornarà al seu poble i vindrà i parlarà el que vulgui amb tota plena llibertat. Però també tindrem nosaltres la plena llibertat de parlar en català, on cada un podrà parlar amb la llengua que vulgui, perquè tots l'entendrem. I ja està. I no passarà això que passava. Haga favor de hablar en castellano perquè no sé què. No, però això eren els governants, això no era el poble. Yo creo que si hubiese una Cataluña independiente, se tendría que demostrar un señorío y no empezar con una dictadura de Cataluña, sino sencillamente una transición lenta a ser un país independiente, no por real decreto. Yo creo que en caso de que hubiese una Cataluña independiente, la gente se tiene que sentir a gusto dentro de esa Cataluña independiente y no volver a caer en tener un régimen central del cual parten todas las órdenes. Entonces no hubiésemos cambiado absolutamente nada. Si vamos hacia una Cataluña independiente, es porque queremos algo mejor. He escrit aquest poema perquè jo em sento part de Catalunya. Jo dic sempre, sóc el granet de sorra, però el granet de la sorra del meu país, de la terra del meu país, de la meva terra. Canigó. He pujat a aquella muntanya tan alta, majestuosa i bella. El fred és viu. L'aire m'acarona la cara d'una mà de serp gelada. El cel és d'un blau de porcellana. Sota un sol tot just eixint, la neu centellejant crema els ulls enlluernats. Però portant la vista més enllà de les muntanyes, dels boscos, dels pobles i la plana, veig la mar.
I girant la vista a l'altra banda d'aquesta muntanya sagrada, es despleguen altra vegada més muntanyes esplendents de neu i cobertes de boscos frondosos i vinyes opulents, la plana i camps fenosos i la mar. Una àliga de magnífica envergadura s'alça per damunt d'aquesta muntanya, tan alta, tan ferrenya i tan bella. L'àliga reial plana en el cel blau sobre la terra catalana, èbria de llibertat. I la meva ànima s'exalta, encesa d'amor pel meu país, i s'enlaira amb ella. Braços oberts, com per abraçar tot el que veig, giro sobre mi mateixa lentament. Soc l'àliga. Soc aquest cel blau. Soc aquestes muntanyes. Soc la neu immaculada. Els boscos, les vinyes, els pobles i la plana. Fins a la mar. Soc Catalunya. Ara diuen que farem les votacions el 9 de novembre. I jo desitjo que sigui abans. Clar. Jo sé que no tinc temps, que em cremo, que si en lloc del dia 9 de novembre pogués ser demà, doncs sí. El que passa que aquesta gent no s'entenen. Ha anat donant llargues. El que passa és que la independència jo no la veuré, no la veuré, però no vol dir això que no la desitgi, perquè ja està bé la broma, ja està bé la broma, tants anys i mantenir tant sang, no sé, i dinasties borbòniques, història, ja n'hi ha prou d'aquest color, ja n'hi ha prou d'aquest color. Yo creo que sí. No, estic segur. Perdón. Es que no quiero dudar. Yo creo que sí. Y estoy seguro que sí y estoy seguro que iremos a votar. Y ya te digo, y si no vamos a votar, estaremos con la papeleta en la mano para demostrar al mundo que queremos votar. Espero que sí, Espero que sí, Si Déu vol, que Sant Antoni i Sant Josep esperin una mica més, no? Però vull dir, jo sí, penso que sí que la veurem. Sí que la veurem. No trigarà. Home, jo ho veig. Sí, jo ho veig molt possible. I jo veig ara que a mi el que... O sigui, jo veig un moment, en el moment que els catalans puguem dir volem ser independents. Aquest moment ja serà un moment orgàsmic. Som el mateix país. Jo no sé per què no hauria de tenir també la independència. Per això molta gent d'aquí esperen i ajuden, és veritat, i ajuden també a la gent d'allà perquè tinguin la independència, perquè llavors se sentiran més forts per demanar-la aquí. I estic segura que quan veuran que allà va bé, aquí també diran i per què no nosaltres? Jo ho veig així. Si amb això puc arribar a la gent gran, a la gent de la meva edat, que ja tinc 80 anys, quasi bé, doncs val la pena que pensem que el futur de Catalunya, encara que nosaltres siguem grans, també hi pensem i el volem que sigui lliure i just per tothom. Nosotros somos escoltas. Nosotros en este momento somos acompañantes de una generación que se ha puesto en marcha y que vale la pena acompañarla, porque ya no somos importantes. Es decir, estamos viviendo
estamos envejeciendo con alegría. Somos el pasado. Vosotros sois el presente intentando construir un futuro. Nosotros no tenemos presente, vivimos del pasado y nuestro futuro lo conocemos y está cada vez más cerca. Com deia aquell, deia, s'ha acabat el bròquil. Eh?